Bona tarda, benvinguts i bona nit a tothom. Molt il·lustre cap de govern, molt il·lustre síndic general, subsíndica general, molts il·lustres i honorables autoritats, moltes gràcies per acompanyar-nos. Benvolguts amics, senyores i senyors, moltes gràcies per la seva assistència. Els dono la més cordial benvinguda en nom de la Confederació Empresarial Andorrana a la presentació de la memòria 2016. Deixem enrere un any ple d'incerteses i dubtes. L'entorn internacional no para de sorprendre'ns. El Brexit o les eleccions presidencials als Estats Units són dos exemples clars de la situació canviant en què es troba el món. Per Andorra, la situació de canvis, incerteses i dubtes ja fa temps que perdura. Esperem que el 2017 sigui l'any d'inflexió i que la normalitat es torni a instal·lar a casa nostra. Malgrat que les dades apunten a una mínima millora de la situació econòmica del país, millora que hem d'apuntar sobretot al sector turístic, en general no podem estar satisfets. L'economia del país, tot i l'esforç legislatiu que s'ha fet per tal d'activar la inversió estrangera, reflexa un clar estancament. Les expectatives de creixement que havia de representar l'obertura econòmica no s'estan complint de moment. Per tant, no podem autoenganyar-nos. Alguna cosa està fallant i cal identificar els motius i resoldre'ls. En aquest sentit, proposo una concentració d'interessos públics i privats, ser proactius en identificar empreses mitjanes en l'escenari internacional i amb una sòlida dinàmica de creixement per tal d'acomodar la seva presència al nostre país. El mètode possibilista i generalista utilitzat fins al dia d'avui no funciona. Si volem un operador sanitari amb una cartera de serveis de gran valor afegit que doni servei a la comunitat internacional, cal ser proactiu. Si volem universitats internacionals i escoles privades d'avantguarda que millorin l'oferta educativa del país, cal ser proactiu. Si volem atreure empreses tecnològiques, cal invertir en talent i cal ser proactiu. Ser proactiu vol dir ajudar a resoldre les necessitats dels empresaris en infraestructures locals i d'aproximació, resoldre les necessitats de personal qualificat que puguin necessitar i aplanar el camí desterrant l'excés de burocràcia existent. Al mateix temps, deixar de generar inseguretat jurídica. A tall d'exemple, mencionaria la situació que es crearia en el cas que s'aprovi el projecte de llei de règim fiscal de les operacions de reorganització empresarial, i encara més, tal com està plantejada la modificació del Codi Penal en relació al delicte fiscal. Necessitem que l'aeroport d'Andorra Pirineu sigui operatiu les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana. Necessitem connectar el nostre país amb l'espai Schengen i no Schengen de forma segura. L'aeroport hauria de representar un bypass que milloraria de forma notable la circulació del turisme d'alt poder adquisitiu i dels empresaris i directius de les empreses que operarien a Andorra i des d'Andorra. Necessitem l'heliport nacional. Construir i consolidar la visibilitat internacional d'Andorra requereix una transformació de la manera de fer les coses, agilitat i proximitat per part de l'administració, inversió i formació per part de les empreses, e implicació, esforç i comunicació per part de tothom. Justament, el compromís, la implicació, l'esforç, la col·laboració i la comunicació formen part de l'ADN de la CEA. Per tant, i per tal de refrescar la feina feta durant el 2016, avui també estem aquí per parlar de la memòria, deixeu-me donar-vos unes dades. El darrer any hem dut a terme, i així a títol molt ràpid, una Assemblea General Ordinària, una Assemblea General Extraordinària, 33 comissions internes de treball, 9 reunions de l'International Committee, 7 reunions de la CEA Joves Emprenedors, 29 reunions del Comitè Assessor a la Presidència, 11 juntes directives, 42 reunions institucionals, 58 trobades amb empresaris nacionals i internacionals, 98 actes i conferències, 6 entrevistes, 3 rodes de premsa i 14 reunions de seguiment de l'acord d'associació amb la Unió Europea. Com podeu veure, això és un no parar. Deixeu-me agrair a la direcció, la secretària, la junta directiva, els membres de les comissions de treball, la seva implicació i col·laboració, i a tots els socis la confiança que depositen en nosaltres any rere any.
y es amb la responsabilidad que suposa mantener esta confianza que continuaremos trabajando amb la mateixa intensidad y responsabilidad los propios años. El 2017 nos depara un repte muy importante, tan importante que será determinante para el futuro de los propios decenis de la nuestra sociedad, la acuerdo de asociación con la Unión Europea. El nuestro gobierno está en plena negociación de l'acord, un acuerdo que ha de marcar por muchos años, tal y como he comentado, el futuro de Andorra. Todos volem el mejor futuro para el nuestro país. Per aquest motivo, hem d'aspirar que l'acord que se está negociando sigui el mejor acuerdo que mai un país tercer hagi negociado con la Unión Europea. Si bé en el campo de la fiscalidad, el intercambio de información fiscal, poca cosa podían hacer, más allá de buscar la homologación internacional, en la signatura de un acuerdo de asociación con la Unión Europea hem de ser prou valents per plantejar als nostres interlocutors allò que pensem que és just per als nostres interessos sense menystenir els seus. És molt important en tot el procés fer propostes, prendre la iniciativa i ser valents. El nostre govern sap que ens té al seu costat per defensar els interessos del nostre país sempre amb actitud positiva i disposats a treballar conjuntament. Sabem que hi haurà d'haver sessions, pero el país seguramente no entendría que aquestes no anessin acompañadas de las corresponents compensaciones. Tot i la importancia de esta negociación, d'altres acciones para promover la economía activa no pueden aturarse si volem que el crecimiento de Andorra continúe de forma sostinguda. No voy a entrar en hablar en detall de las reformas pendents, Código de Relaciones Laborales, Llei de Función Pública, Reforma Sanitaria, que el Govern porta anys anunciant i nosaltres reclamant. Esperem que aquest any sigui l'any en què les promeses es converteixin en realitat. El que sí vull destacar, si em permeteu, és la definició i la promoció de la marca Andorra. La ja comentada manca de visibilitat internacional, el desconeixement dels inqüestionables avantatges que ofereix el nou model econòmic i que hem construït els darrers anys amb l'expectativa de que ens portés de nou al creixement, ha fet que prenguem la decisió en ser els promotors d'aquesta iniciativa. La CEA no vol suplantar ningú, ni imposar res, però la desesperació de constatar que les coses no avancen a una velocitat suficient ens obliga a promoure iniciatives que haurien de ser generals i transversals. Estem treballant de valent en aquest projecte, mantenint informats al govern, als nostres afiliats i a la població en general, integrant el grup de treball a tothom que hi vulgui participar. En aquest mateix sentit, donem recolzament a accions significatives de caràcter internacional promogudes per organitzacions afiliades a la CEA, com per exemple el Congrés Mundial de la FIACSI, que celebrarà Andorra properament. Més de mig miler de professionals del sector immobiliari vinguts d'arreu del món es reuniran a Andorra el proper mes de maig. Entre tots, hem de fer que s'emportin la millor imatge del nostre país, amb el benentès que estaran a l'expectativa de les oportunitats que els puguem i sapiguem oferir. Per anar acabant, i abans de presentar-vos els convidats d'avui, que ens parlaran, per cert, de la marca País i dels avenços fets fins a data d'avui per part de la Comissió Marca Andorra i Comunicació, deixeu-me fer una petita referència al sopar de gala i lliurament de premis que per primera vegada vam celebrar el darrer any. L'èxit assolit és degut en gran part als socis de l'entitat, que amb la seva implicació i participació han fet gran l'esdeveniment, de la mateixa manera que any rere any i amb la incorporació de nous afiliats fan que la nostra entitat sigui encara més un referent en el món econòmic i empresarial del país. Com a president de la Confederació Empresarial Andorrana, vull ratificar en nom de la Junta Directiva i en el meu propi el compromís que hem adquirit amb tots els afiliats i amb tots els empresaris del país, i dir-vos que continuarem treballant amb força i entusiasme, donant continuïtat a la tasca iniciada ara ja fa 11 anys. Moltes gràcies.